primer paper os llegeixo el facilita telefònic, el que ha fet el Joan amb la Dolors, i després així anirem, us sembla? I el Josep amb la Dolors, i anirem llegint. Jo tinc la llista, que espero entendre la lletra, del company que han fet facilita de la trucada, les coses que vosaltres heu posat. Heu posat que la informació ha estat detallada. Miraré de posar, segons les indicacions de la Yolanda, la part més tècnica, no? És a dir, que seria... Bueno, fem una lectura de tot, et sembla, Yolanda? Lo tècnic? Doncs anirem seleccionant. Llavors seria que s'ha donat flexibilitat horària, és a dir, que el Josep ha donat flexibilitat, ha preguntat si era el moment més adequat, explica que és un organisme neutral, també diu que és voluntari. Seguint amb el més tècnic, parla de fer... tot això és comunicació, parla d'elements de convivència, això també és comunicació. Jo penso que ja està, com a part més tècnica, amb la part de telèfon, facilita. Ara seria no facilita. Doncs... he tingut sort perquè la part tècnica de no facilita no hi ha cap aportació. Tot és de comunicació. No poc. Sí. Sí, molta informació, dona més informació sobre el conflicte. És el que hi ha entre mig. Ah, és que hi ha al mig. Ah, doncs no m'equivoco. Hi havia amagades aportacions tècniques. Molta informació de cop. Hòstia, no entenc la lletra, filla. Espera, jo entenc. Espera. Home, és igual, és igual. Ja t'ho llegeixo, perdona'm. Vinga, no, no, que ja està. Falta informació. Parlo de Departament de Justícia i Generalitat. Institucions. No deixa parlar. I parcialitat cap al veí. Això és molt telèfon. Molt bé. Gràcies, no assenyalis. És que no sé, m'ho va marcant aquí. No considera que és un mal moment de trucada, passa, vull dir, ell fa i tira i no li pregunta, i minimitza el problema, que és un tema, vull dir, ni amplificar-lo ni minimitzar-lo. Explica la mediació en comptes de quedar presencialment, fa tota l'explicació, pràcticament és telefònica, per tant possiblement no motivarà a venir. No explica avantatges de la mediació, tot i explicar-la. Massa informació sobre la demanda, l'objecte, centra molt, això sí que estava... I jutjar sobre l'opinió de l'altre. Ha fet, segons això, judicis, i dona per fet que l'altre coneix el servei de mediació. Això tècnicament és el que heu apuntat. Tres i quatre, tot el que és sessió informativa facilita. Un comentari de les vostres observacions és que heu coincidit moltíssim, d'acord? I només en algun cas molt puntual, la mateixa cosa s'ha vist com a positiva i s'ha vist com a que facilita o no facilita. I potser això sí que passa amb comunicació i passa amb relacions humanes, doncs que sovint hi ha un terreny d'ambigüetat que veus que diferents persones interpreten diferent i veuen diferent, i per tant aquí està la diferència. Però tots heu vist, si preguntéssim en obert, com heu vist el roleplays? Si voleu, comencem per el telefònic. De l'1 al 10, penseu que ha estat una bona trucada telefònica? No. Com et dius? La Montse, que està aquí al davant, no la veieu, la Montse diu, és un exemple de com no s'ha de fer. Sí? Ho veieu tots? Tots esteu d'acord? Val. Llavors, tots heu tingut claríssims els errors que s'han comès, no? Que és el que tenim recollits aquí. Llavors, es pot fer una informativa per telèfon? Pregunto.
No, no, clar, jo pregunto. Penso que és una oportunitat que esteu tots aquí ara, no? Doncs si... Tu penses que no? Sí, perdó. Si parta, si vols venir. Sí? Home, d'entrada seria preferentment que no, eh? Preferentment sempre intentar que sigui presencial, però hi ha vegades que per la distància, per on viu la persona... Estem parlant de, diguéssim, el que seria la part informativa, eh? Després també hem mirat que després la mediació a vegades es fa, podem fer-ho, ho hem fet per Skype i tal, però sempre intentar presencial, però en certs moments no s'ha de descartar, es podria, sabem que podem enviar la sol·licitud per correu electrònic, li podem explicar a la persona si ha entès el que hi és i en moments és necessari, no ho descartaria, però preferentment presencial sempre. Molt bé, què més voleu comentar del replay de telèfon? Clar. Tota la votació per fer el llenguatge no verbal, cultural, que et pots ajudar, no el tens. Exacte. Clar, llavors és molt més difícil. La percepció de l'altra persona també és molt més difícil. Exacte. El saber si és el moment, si està centrat, no? Allò clar, de dir, clar. Pot parlar ara. Clar. Llavors... un de vosaltres, alguns de vosaltres, heu posat lo del somriure telefònic. Llavors, és l'element que tenim quan parlem per telèfon és la veu. I aquí és on es fa necessari, imprescindible, el que un s'analitzi la seva pròpia veu. Novament, us convido a que demaneu feedback, vull dir que vosaltres podeu fer una simulació d'informativa a algun amic, a algun familiar, etc., i per telèfon i dir, dona'm feedback, no? I és la manera de que un, quan rep informació directa de com ho fa, doncs poder fer els canvis, no? A veure, tot i que pugui sonar a operador Vodafone, que crec que no té per què sonar perquè són veus determinades i no sou, no? Però és imprescindible quan truques per telèfon amb una persona, bueno, evidentment identificar-te immediatament. Doncs això, sí que has d'identificar de quina institució, d'on truques, no? Però bueno, ja enteneu que res del Departament de Justícia, totes aquestes coses que espanten, que la gent es pot espantar, no? I a continuació es fa imprescindible preguntar-li a la persona si en aquests moments et poden atendre, perquè si no, doncs tu fas la teva parrafada, que és el que ha passat al roleplay, no? Josep? Que ho has preguntat, també ho heu recollit vosaltres, doncs que en un moment determinat doncs, diu, ha preguntat massa tard si era un bon moment, quan i a més després ells, tot i que li diu que no és un bon moment, continua amb la història, no? Clar, clar, d'entrada és molt fàcil que ens diguin que no és un bon moment, doncs perquè la gent no s'ho espera, a més, no, oh, quina mandra, no? Oh, ara això, sí, no? Però clar, és quan nosaltres podem dir, però aquí la veu agafa molta força, no? Que tu diguis, miri, senyora Papeta, o, no? La senyora Papeta, és molt important, tinc una informació molt important per donar-li, punto. Tinc una informació molt, molt important per donar-li, o hi ha una informació que vostè necessita saber, és molt important, ja està. I clar, llavors la persona dirà, hòstia, doncs és molt important, o sigui, que això funciona, pues a vegades sí, a vegades no. És el que té el tema de la comunicació i les relacions humanes. Si fos fàcil i hi hagués una recepta, doncs no caldria que estiguéssim aquí i tot aniria arrullat, no? I a partir d'aquí, doncs és la manera de captar l'interès i la receptivitat de la persona que tenim per telèfon és donar-li alguna paraula i amb un to de veu i amb un doncs de que la persona digui, "Ei, què passa aquí? Vaig a escoltar, no?" Digues. Sí, sí, sí. Hola, què tal? A veure, dic que no sé si és moment de queixar aquí la pregunta, però abans ho has dit, que no és bo que sàpiguen que truquem de part d'una institució. Jo penso que també imposa una mica més de respecte. Pregunto, llavors, per què no és bo, segons vosaltres? Que no és bo que dir que... O sigui, que nosaltres els diguem que truquem de part del centre de mediació tal, de l'administració qual, o sigui, de part d'una institució.
No. No és bo que ho sàpiguen. No, sí, és bo. Des del primer moment. No, és bo, a veure, és convenient, és a dir, la cosa està, diguéssim, d'alguna manera també com ho diem, no? Per no espantar la gent, no? Quan el, de no dir-li, l'altra part l'ha denunciat, que no pensi que l'estan trucant des de la comissaria o des del jutjat, és a dir, una mica treure-li ferro, és a dir, com ens presentem, això sí, perquè som personal, diguéssim, no? que sàpiga que és un lloc serio i sí que es diu, som del Departament de Justícia, la forma és com dir-ho i en quin moment també, no? És això. Gràcies. No, era només en el tema aquest, em sembla que del que fugíem era de la confusió de diferents institucions. Estem parlant de molts sectors, uns pertanyen a l'Ajuntament, els altres potser estaran dins de l'oficina judicial, els altres estem al centre. És cert que ens hem d'identificar, però de manera clara, i podem identificar-los amb el centre de mediació, que és una cosa molt neutra, malgrat que estigui al Departament de Justícia. Per fugir una mica de l'error, al final no saben si és l'advocat del SOJ, qui som, no? El nom de la persona que truca i la referència al centre, pensem que és suficient, que tots formem part d'aquesta xarxa. Crec que aquest ha estat almenys era el criteri que havíem establert. Molt bé, què més? Els participants online fan dues qüestions. Una diu, cal que l'informador s'identifiqui tant com a professional de la mediació, això facilita o no que accepti la mediació? I la segona, també relacionada, diu, és convenient deixar que s'ho pensi tant? No pot ser contraproduent i que no acabi acceptant? Molt bé, amb el que fa a la segona, evidentment el que hi ha és un error de no concreció. Quan tu no concretes amb el dia del tancament o quan s'ha de pensar, quin és el plaç, el termini, ja només per una manca de respecte hi ha una persona que ha fet la sol·licitud i ha de saber en qualsevol moment si pren aquella via o no perquè l'altre ha acceptat o no la mediació. S'ha de concretar sempre, com les trucades, s'han de concretar fins i tot quan quedes amb la persona. Vull dir, això és bàsic perquè a més hi ha un... Bueno, és un procediment, a part del respecte, hi ha un procediment administratiu que tu has de tenir en algun moment localitzat i si s'ha de tancar, s'ha de tancar. Sí, però més que concretat, diu que la diferència entre donar-li 15 dies o dos. No és millor donar-li dos dies perquè doni la resposta i no 15? No, a veure... Que no s'ho hagi de tenir tant de temps? A veure, normalment el que es fa és pactar amb la persona el temps que necessita per pensar-s'ho o consultar. Una de les estratègies perquè siguem coherents i per explicar-los doncs que és un acte totalment voluntari, com li hem anat dient que l'havia de reflexionar i havia d'entrar segur a la mediació, si et diu demà passat no es preocupi, dic, a veure, demà passat és dijous, esperem el dilluns que ve, que tindrà el cap de setmana per poder parlar-lo. O sigui, de fet, mostrar realment el que és, donar-li sense pressa i que no vegin que hi ha una pressió com s'ha fet aquí de signatura. Respon? I la primera era si l'informador s'ha d'identificar tant com a professional de la mediació, si això és contraproduent o no. Home, a mi, des del meu punt de vista, negatiu no té per què ser-ho. És a dir, que s'identifiqui com a mediador també pot ajudar que la persona ja comenci a entendre que el que està fent és, se li està proposant entrar en un espai diferent i una forma diferent de treballar les coses. I per tant, que es pugui identificar com a mediador, no sé, clar, també és una pregunta que vull dir que a vegades potser el més adequat és simplement que et diguis, em dic així i punt. Però que es pugui identificar com a mediador no em semblaria mala idea. També dones una confiança a mesura que estàs explicant que estem parlant d'una mediació, que estem parlant d'un sistema diferent, que sàpiga que tu també ets un professional diferent, no ets un advocat, no ets un... És a dir, ens apartem una mica d'aquests espais que juridifiquen més el conflicte. Sí, jo amb això penso que el que és important, a veure, no és que diguis que ets mediador, el més clar, potser un missatge més clar, és el truco del centre de mediació. Això sí que situa, no? I potser no fer parrafades molt llargues i també escoltar l'altre. És a dir, que és l'inconvenient del telèfon que comentàveu, que perds molta informació. Llavors, és veritat que és quasi és més, molt més complexa, no?, poder-ho fer per telèfon que no presencialment. És així.
No es una petita aportación, porque aquí hay caras conegudes y hay gente que no son mediadores, no se puede identificar como mediador. El que sí que se ha de identificar es desde el lloc on truca, clarísimo, y quién es. Si tú puedes, si además eres mediador, a la gente es una cosa que els expliques, no como aquí que no se les informat de que un era informador y después sería el mediador de un otro, sino dir-li que le informa una persona que coneix això que es el mediador, y en aquel momento puedes aprovechar para decir, en aquel caso yo només soy el informador, el mediador será una otra persona. Pero eso te da mucha, mucha seguridad. De todas maneras, un ha de dir com tu, no? Que sí, doncs, escolti'm, yo trabajo en aquest ajuntament y informo y em dic Rosa, y ya está. Molt bé. De l'altra, més coses d'aquest, de la roleplay del telèfon, algú vol comentar? Comentem l'altre, voleu, el presencial, que... Algú? Diem que l'hem vist un exemple del que no s'ha de fer, no? D'acord? Llavors és com màxims errors... massa prasta. Aquí li dius plasta. Sí, hola. Vale. Hola, no, a mi m'ha semblat una mica massa llarg, com si volgués fer el comercial de la mediació, que te'l vull introduir sí o sí, que has de venir sí o sí, no? Llavors, això m'ha semblat molt contraproduent, i jo, per descomptat, que estic a l'altra banda del telèfon, no vinc a mediació. M'hagués causat bastant mala impressió de mi. Sí. Gràcies. I jo també vull fer un comentari, que quan tu intentaves explicar que havien vingut els veïns en busca de solucions i la Pepeta et deia me denuncien, i si ni ens parlem ni res, ha hagut un moment que has dit no, si el seu conflicte és molt vulgar, no són gens originals, això és una cosa que passa molt sovint, crec que no és adequat dir-ho per telèfon, no? Però bueno, estava tot preparat, o sigui que d'alguna manera ho podeu explicar. Aquesta és una de les estratègies que cau en la columna d'ambigüetat, que segons com es diu, doncs, li prens importància, no? El vulgaritzes, no? diu la Pilar, i segons com ho dius, doncs és com, home, li passa a altres persones, i a més, doncs tu pots dir, i altres persones viuen això, no? I a través de la mediació ho han resolt, i llavors això dona com confiança i anima a dir, ah, doncs, mira, no sóc l'única, i a més, no? Vull dir, però clar, és aquí, per això és tan importantíssim el bon ús de la comunicació no verbal, perquè un to o un altre determina que vagi cap a positiu o cap a negatiu, no? Perquè això quan ho vam estar preparant, precisament ho vam prendre com algo positiu, el fet de poder-li la papeta, això passa, eh? Llavors, que també ha estat molt bé el tema de les parets, no? De dir, abans vivíem en parets, vull dir que llavors també, clar, és una papeta, és una senyora gran, llavors per tant estem com adaptant el nostre llenguatge i els nostres arguments a la persona que tenim doncs en aquest cas a l'altre costat al telèfon, no? Clar, De fet, el fet que les persones puguin saber que el seu no és un problema estrany, en aquest sentit, pot donar la confiança de dir, bé, aquell professional l'ha conegut i ja sap que hi ha una via i una manera de treballar-lo. Clar que segons la forma com ho plantegis, pots provocar una aproximació de la persona o un rebuig, no? I amb l'altra cosa que deies, sí que és cert que efectivament hi havia aquí un to molt de dominar la conversa per part de l'informador, en aquest cas amb la conversa telefònica, i a més hi havia una qüestió que es parlava molt de, és a dir, jo, nosaltres, és a dir, paradoxalment d'una banda està molt bé centrar, dir que som un organisme o algú de fora, no som l'altra part i per tant som un espai neutral, és a dir, pots confiar, però d'altra banda en alguns moments es posava molt
equivocadament. Potser el protagonisme amb nosaltres hem fet, nosaltres hem proposat, i potser no tant amb tu, que ets la persona afectada pel problema. I clar, això també és una qüestió que a vegades la persona diu, bueno, sou molt vosaltres, però jo on soc, no? I en tot cas, ha estat molt bon exemple el roleplay del telèfon per fer-nos conscients de l'importància del silenci. Perquè és, sobretot per telèfon, quan un calla, automàticament l'altra persona és... no? Saps? Comencem a argumentar o comencem a explicar i llavors doncs, i és això, i perdem de vista que la persona potser doncs, ja ens ha deixat fa estona, no? Llavors, i per telèfon, un dels errors, no, que tots heu assenyalat era doncs, que ha dit quatre coses la senyora Pepeta al final. Val. Llavors, per tant, és anar donant el teu argument i fer un silenci per deixar que la persona assimili, llavors la persona és que a més es veu com, i sobretot per telèfon, obligada a contestar, perquè si no és que és incomodíssim, no? Molt bé, sobre el telèfon alguna cosa més? Voleu que passem a la... Passem a l'entrevista? Vale, que l'hem definit de l'1 al 10, com la faríem, també aquesta. Hi ha coses positives i coses negatives. Com no s'ha de fer? Només fem els tècnics ara, no? Sí, sí, sí. Però diguéssim que està una mica coses positives i coses negatives. Sí. No, que estàvem comentant que de fet estava fet expressament de fer-ho malament. Clar, i per això vosaltres teníeu això, tot ho veieu, no? I de veure coses positives i coses negatives, no? Això està clar, no? Però... Molt bé, malament. Clar. Molt bé, malament. Home, sí. Hola. Us comento unes quantes coses que heu comentat tots que facilita el que és la sessió informativa. A nivell tècnic, en primer lloc el fet que ha fet a Joan de reconduir el que és la situació, no? Les persones. Perdona, és que la gent està dient que no amb el cap. No ha reconduït. Bueno, algú ha comentat, reconduir la situació. Diversos ho han comentat, en algun moment puntual ha intentat reconduir la situació. Suposo que és quan diu que l'Àncel es preocupa per la seva germana. Sí. Bueno. Ens hem ficat tant en el paper, sí, la Maite, sí. Sí, perquè en certs moments ell torna a recuperar, vol recuperar el fil, no? Sí. També separa el que és la informativa de el que és l'assessorament i també fins i tot aconsella l'assessorament a l'espai, més una ocasió. Ha explicat també quines són les conseqüències de la via judicial, això també és positiu i facilita. No forçar a les persones a signar la sol·licitud, no forçar a fer mediació. Aprofitar el conflicte com a un punt d'unió entre les dues germanes, el conflicte que tenien. Intentar normalitzar també quina és la situació. Demanar a les parts, a les persones que han anat a informar-se'n, un cert compromís, una certa responsabilitat. Fer present també a la mare que no ha anat a la sessió informativa i fer-la present allí, com a important. Deixar clar a les dues germanes que elles mateixes poden trobar la resposta, que ho poden solucionar. Dir que el fet d'assistir a la sessió informativa és un primer pas, això és molt important, un primer pas en la seva voluntat de solucionar el conflicte. Explicar també quins són els avantatges de l'acord en cas de que s'arribi a un acord en la mediació, explicar una mica els avantatges. En Joan ha ofert el seu telèfon per si les parts tenen algun dubte en qualsevol moment que el puguin trucar i consultar què considerin convenient. Aprofitar també el discurs de les parts per anar explicant quines són les característiques de la mediació,
és a dir, adaptar-se a mesura que anaven tenint discurs, pues, per explicar. No donar falses expectatives a les persones. Remarcar també la voluntarietat i l'esforç que han de fer les parts quan van a mediació. També insistir en que si no tenen voluntat de mediar, no tenen voluntat de solucionar el conflicte, no cal que comencin a fer mediació. Això és la voluntarietat també. Informar que poden haver-hi i poden fer sessions individuals, si així ho consideren convenient. Anar també a un context més ampli del que és el conflicte en si. És a dir, per exemple, en el cas del Joan, s'ha preocupat del cuidador de la mare, no? I ubicar-se també, ubicar l'espai i quin és l'objectiu del servei que s'ofereix. Això són els principals punts que heu considerat que faciliten el que és la sessió informativa. A la vegada també heu recollit una mica els aspectes que no faciliten el bon desenvolupament d'una sessió informativa i des d'un punt de vista tècnic breument. D'una banda, alguns heu fet notar que hi havia una pressa per acabar la sessió. D'altra banda, que el propi informador, el mediador, no acaba de respondre totes les preguntes que se li feien. També que hi havia manca d'informació sobre el mediador, algú ho ha indicat també. També ha indicat que en alguns moments el mediador perdia una mica el control de la pròpia sessió i a la vegada que no explicava bé totes les característiques de la mediació, és a dir, faltaven informacions o informacions incompletes. També hi havia una inconcreció en els terminis i d'altra banda, fins i tot en algun moment el mediador ha parlat d'altres casos, saltant-se o pràcticament saltant-se la confidencialitat tan important. També heu indicat alguns en la línia del... També heu indicat que en alguns casos el mediador no informava, també en la línia d'aquesta informació que faltava, no informava dels preus, no informava de la possibilitat de sol·licitar la justícia gratuïta o la possibilitat de la gratuïtat de la mediació. En algun moment fins i tot alguns heu fet notar que el mediador donava algun consell, en el que sortiria del propi rol i del propi enquadrament del que és la seva intervenció professional. I a la mateixa vegada, en la mateixa línia, que feia judicis de valor. No responia a les preguntes, això ho hem indicat diverses vegades també. No diu tampoc que es podia escollir mediador, és a dir, un component més d'aquestes informacions que a vegades és important poder facilitar i que no es facilitaven. El mediador, en certa manera, també pressionava perquè s'assignés la sol·licitud en algun punt. Heu dit alguns. I en algun cas també que algú ha indicat que donava per suposar, és a dir, pressuposava que la persona informada ja tenia un conjunt d'informacions i per tant ja ni les facilitava. Deixava d'assignar, també en un cas, algú ha marcat que semblava que el mediador deixava que una persona signés una sol·licitud bo i no acceptant aquesta persona moure's de la seva posició. És a dir, jo no moure ni una coma d'on soc i malgrat tot el mediador acceptava que aquella persona signés la sol·licitud. I en conjunt algú també havia indicat que el mediador en certa manera amplificava el conflicte, ja aportava noves informacions en el sentit d'ampliar més encara el conflicte. Aquestes són una mica les notes que heu indicat, que des d'un punt de vista tècnic no facilitarien un bon desenvolupament de la sessió informativa. Digues. Part d'ell. La mare. La mare, sí. Bueno, perquè clar, no queda clar si clar. Entenc que en principi no estava discapacitada, sinó que una germana ho pensava. Exacte. Queda obert. La idea és obrir la possibilitat de qui serien els actors que haurien de participar en aquesta mediació. Llavors, el mediador informador obre, no? D'alguna manera la fa present perquè després s'hauria de veure quin disseny, diguéssim, quins serien els actors que haurien de participar. Per tant, no descuidem perquè és cert, en aquest cas la mare no està incapacitada. Haurien de veure
si comencé, no sé, estem pensant més allà, no? Si comencem la mediació, la meva germana i jo, en aquest cas, no, les dues germanes començarien, però si en algun moment ja podrien acordar que la mare participés o no, eh? És de, a vegades són les persones que et venen i després qui haurien de participar per poder resoldre el conflicte, eh? És pensar sobre això, eh? Jo amb aquest tema sí que hi ha hagut una aportació molt intencionada del tema de la mare, perquè en els casos de que els fills, doncs quan la mare o el pare està vell i malalt, no? Doncs tendeixen a fins i tot actuar de manera que els protocols de maltractament de la gent gran s'apropen molt, eh? O sigui, és un espai molt delicat. I un dels temes que està catalogat com a maltractament és la desconsideració, o que diuen en castellà la niñificació, eh? Està ja xotxeando com una xota i ja no participa. I dins dels principis de la mediació, tots els actors del conflicte han de participar per poder resoldre. Per tant, deixes obert aquest espai, que per això els hi faig les preguntes de que si hi ha algun diagnòstic mèdic, no? De fet, de dir algú que digui que sí, que aquesta senyora no està en condicions, no el que diuen les filles. Això amb moltes informatives surt, eh? Amb gent gran, i és una cosa que s'ha de posar claríssim damunt de la taula. Arrel d'això que preguntaves, en alguna derivació que heu fet amb fills molt grans, no els incorporeu a vegades a la mediació? Igual els pares volen preveure un règim de visites i estem parlant de gent de 17 anys i 21 anys. Bueno, de 21 anys, evidentment, una mica no saps què hi fa. Vull dir, haurem de mediar si és que amb algú no es comunica. Però no entra el pare i la mare, si no entra el progenitor que no tingui visites, i a l'adult. I en un cas de fills, no sé, amb 15 anys, 17 anys, què s'ha de mediar entre els pares? S'haurà de mediar amb aquest fill i els pares, no? No, a veure, nosaltres primer, quan organitzem l'informativa i preparació per la mediació, no descartem a ningú, eh? I ojo, diguéssim, perquè moltes vegades quan et venen els pares és el que et diuen, el conflicte és de l'adolescent amb el pare o amb el progenitor no custodi. Ojo, no calleu amb això. És, penseu que la mediació, si és un conflicte familiar, sempre ho considerem a nivell estructural. És a dir, primer, els que tenen la responsabilitat coparental, tinguin 18, 20, 15, 14, són els pares. I són, a part de que si és judicial, són les persones que estan. Llavors va dirigit a les dues persones que estan com a pares, amb l'estructura parental, i deixem obert que després sigui el mediador qui consideri si ha de convidar els fills o no. Clar, nosaltres només fem, organitzem i preparem, després vosaltres veieu molt més, eh? I moltes vegades per avançar sobre una interrupció d'unes visites paterno-filials, és clar que a vegades has d'incloure el fill, eh? Però això ho deixem que vosaltres ho veieu. Però penseu sempre que treballem a nivell d'estructura. Primer, pares, i després veure qui més hauria de participar, eh? Això no hi ha cap problema, el mediador ho incorpora. Vosaltres sou el que gestioneu el procés i sou vosaltres qui feu la gestió efectiva d'aquest conflicte i convideu i no convideu. Eh? Val. Què significa aquest silenci? Doncs no, jo crec, segons el que s'ha dit durant el matí, un error molt greu d'aquest exemple, no, d'aquest roleplay, ha estat doncs això, el forçar, no, perquè dèiem que era importantíssim, perquè és un desgast per tothom. I clar, en aquesta vida al final diríem que les coses no són neutres, és o sumem o restem, no? I llavors, doncs, perquè les coses quan donen un resultat positiu i llavors la gent se sent bé i tira cap endavant, o les coses surten malament i això sempre minva, no? Llavors, clar, iniciar, fer tot l'esforç d'una doncs, informativa, iniciar i que, no? I això és el que dèieu, no? Que acaben desistint, doncs, i clar, i això era molt forçar a uns extrems molt grans, no? Heu vist vosaltres el signal a... Aquest forçar que dius tu, i ho heu apuntat, eh? Tot
on es va descontrolant tota aquesta informativa, on per consistència és per culpa, i és responsabilitat del mediador, de l'informador, que no ha explicat el seu paper. Clar, si tu expliques que el te... i per això ja es anaven xerrant, clar, ells ja volien començar, ja que hi som, i clar, si tu defineixes molt bé que només el teu paper és el d'informador, i que això, i reforces el paper del mediador dient-li tot això ja els explicaran amb ell i amb tota l'extensió que calgui, aleshores tu pots anar tallant. Clar, jo no podia tallar-les amb elles perquè, clar, venen aquí, aquesta no té temps, i diu, va, comencem, i això és així, és real, Però quan els expliques molt bé, molt de carinyo, i dir-li, fins i tot amb tècniques que utilitzem molts amb la sessió informativa, quan ve gent molt cascada, has d'anar una mica al tanto i dir-li, home, tot allò que és dolorós per vostè, que segurament li he tingut que explicar més gent, o, doncs aquí no cal que m'ho expliqui a mi perquè jo només sóc l'informador i no podré treballar aquest tema, ja m'agradaria. Aquí pots introduir, per exemple, si venen dues persones, de dir, ja m'agradaria agafar aquest cas, perquè el fet de que vinguin dues persones juntes per nosaltres és ja una evidència de que podem arribar a acords. Vull dir, clar, és un joc, la informativa per nosaltres, sempre em dic que és una mica com una cosa de jazz, no ha de sonar l'harmonia i ha d'anar modificant-se quan, a mi, de qui tens davant. El que tens davant és el que et marcarà el ritme, no? Sí. La Rosa ens diu que revelem, que desvetllem quins eren els errors que estaven previstos i després que com un roleplay està viu, doncs després doncs es colen nous encerts i nous errors, no? Però aquest, el no marcar el rol adequadament d'informador o mediador era una de les decisions que va prendre en Joan, perquè per ell això és un dels aspectes importants, val? Quins més teníeu? Bueno, el tema dels que no respon dels honoraris que vosaltres molts... El tema dels honoraris, jo pregunto, no? Quin cost això, us en recordeu? Ell no em respon, i no em respon sinó que a sobre passa de mi. Es dedica a parlar amb la Maria i a mi m'obvia, és a dir, em va deixant de costat. Això, diguéssim, va fent que a mi no em guanya, no em empatitza amb mi, no? Amb la medició anem empatitzant amb les dues parts perquè al final diguin, sí, això és el que vull, això és el que necessita, a mi em va perdent, no? I aquest és un moment clau, jo li pregunto, no contesta i a sobre està amb ella, no? Seguim? Sí, un altre dels punts era acabar d'explicar tot el tema de la imparcialitat, donar-me una mica de... m'hi ha sortit pràcticament, ha sortit. No, la idea era no, que no sortís, que no parlar de la imparcialitat, que és un dels grans temes, no? on la persona se sent acollida quan tu li demostres, i això ho sabem perquè, clar, a la sala quan informem ningú faria el que l'he fet a l'Àncel de no explicar una cosa tan òbvia com el preu, que li preocupa a tothom, i passar d'ella i saltar cap a l'altra banda. Això és exagerat, però si no vas repartint la informació, la carícia aquesta, tot pels dos, ja podem parlar de que la mediació és imparcial des de la imparcialitat, que no s'ho creurà ni Déu. Jo els hi puc dir imparcialitat, però tu no t'ho has cregut. No. I no t'ho creguis, tampoc. Vale. Què més? L'altre punt que teníem predissenyat, bueno, hi ha un moment que segueix, que el mediador segueix sense aclarir que ell no és el mediador per quan pregunta on farà la mediació, que seria una ocasió per aclarir-ho, que ho he obviat, no? És en aquell moment de dir-li, és clar, és que jo no sóc el mediador, jo només informo, i això ho farà el despatx del mediador, que són persones, tota aquella explicació, també ens la saltem. O sigui, és que el mediador aquest està obsessionat amb el temps, que en té molt poc de temps, està obsessionadíssim i amb no sé quina pressió té d'anar fent comandes de mediació, no? I va el tio allò, vinga, a omplir-ho d'això. Ha estat com una paròdia, quasi, ha estat molt, molt, molt graciós, molt, molt... Oh, bueno, i ho de no concretar, És a dir, a mi em deixa, diu, jo dic, m'ho pensaré,
no? Ho consultaré amb el meu abogat, amb el meu marit, però ja em deixa tiempo infinito i más allá, no? Clar, no em lliga, no em diu, bueno, quants dies necessita, el que ha sortit, que abans també la Yolanda ha comentat, o vosaltres heu dit, no? I ho han preguntat, no? Hem de deixar 2 dies, hem de deixar 15... Clar, d'alguna manera has de deixar corda, però també has de lligar, no? Necessites una resposta. I ja em deixa, no? Jo, doncs, em deixa, i me'n vaig, no? Difícilment, no? Com ho veieu, que jo faré la sol·licitud o no la faré? Jo faré la sol·licitud? No. Sí, i del meu marit. Una altra errada que ha passat... Clar, intentàvem fer una reproducció real, en el sentit de l'espai, de tot, el material que teníem, el que passa que la sala dona el que dona, però si us heu fixat, i això és un principi, no li he donat còpia amb ella quan ha fet la sol·licitud, me l'he quedada, i això passa, hi ha vegades que passa per les coses que siguin, aleshores aquesta persona queda en l'aire, no té còpia, ha de tenir una còpia, i a més per principis qualsevol ciutadà que signa un document té el dret i l'altre l'obligació d'entregar-li una còpia, i no li dono, perquè és que no, és que m'és igual, jo ja tinc el que volia, que era una comanda i pressa. Clar. Però fixeu-vos que el fet això, jo tinc molta pressa perquè sé que m'estan esperant, però clar, el fet és que això és així, això està passant, tinc molta pressa, m'estan esperant, però va, jo puc fer, puc fer això, com gestiono aquest moment que tinc tanta pressa? Doncs de manera atabalada, que és com ho ha fet ell, sí, que ho heu vist, que se li queden els papers, no sé què, tingui, saps? És que, miri, és que jo ara m'estarà esperant, no? O tu, o sigui, quan jo us proposo abans el tema de la respiració i el centrament, és perquè realment hi ha moments, en determinades sessions i en determinades circumstàncies, un ha d'estar molt fort i molt assentat per no perdre els papers. Llavors, doncs, i tu pots fer el mateix, perquè a més t'acabes, quedes atrapat amb la discussió de les germanes, és caòtic, arriba un moment que era com una mica caos, no?, la sessió, i per això rèieu, que hi ha hagut moments que us tronxàveu. Clar, doncs, exactament el mateix, si tu has fet aquest centrament, estàs atent i estàs serè, doncs veus la situació, és que ja no et passa, és que directament és això. I si et passa, doncs, o sigui, i el tema del temps que us deia, que tu pots dir, senyora Maria, senyora Maite, m'agradaria molt, és el to de veu, és que el to de veu ens acaba delatant, perquè ho has dit, ja m'agradaria, però no puc, però es diu d'una manera que... no facilita que les persones se sentin amb aquesta seguretat i confiança com per iniciar aquest procés, almenys ho veieu? En aquest cas, per exemple, estem simulant un espai de 20 minuts, que pot ser un terme mínim d'informació segons en quins serveis, com a mínim per la informació, és que és el mínim, no en un som, si no informes menys de 20 minuts anirem malament. El que passa que també hem de tenir clar que la informació a l'estat en què ve la persona i la informació que anem a donar és realment important per ella i pot ser una via de solució i ha depositat una esperança en què li han dit que hi ha un sistema que li pot anar bé per aquest cas, sigui derivat per el treballador social, sigui derivat per el servei d'orientació jurídica, sigui derivat per la Guàrdia Urbana, sigui derivat pel psicòleg, el psicopedagog de l'escola, bé, sobretot professionals de confiança que li diuen això et pot anar millor i van. Sempre, i això realment ho fem i ho practiquem, és si no podem atendre tal com cal, li has de dir a la persona que no pots atendre'l tal com cal. Sobretot quan se't presenta algú de cop, no? I no pots, perquè què? 5 minuts? Què pots fer? 2 coses. O es fa molt usualment, és a dir, clar, estic esperant una altra visita, que és cert que hi ha un calendari, però jo... la tinc una miqueta, si podem, tot el que pugui explicar fins que vingui la visita, i si no quedem un altre dia, què has fet? Saps que no tens temps igual, o sí, perquè a vegades s'enredereixen, comences a explicar, per tant la persona se sent atesa i sap que si en aquell moment tallem té l'oportunitat de continuar perquè allò per ell és important.
sempre amb això hem de tenir present, i ho tenim present, evidentment, que el que diu la persona, el que per ella és important, simplement. No hi ha més volta de fulla. Si és important per vostè, és important a nosaltres. A mi m'ha agradat molt quan el mediador m'ha dit, quan jo li deia, és que la meva germana em considerava que jo li volia manar, i el mediador m'ha dit, és que tu estàs preocupada per la teva germana. Aquest punt, aquestes inflexions, a mi m'ha connectat amb el mediador. A vegades, clar, en 20 minuts, però sí que podem, d'un moment donat, quan hi ha una definició negativa, aquests punts. Jo penso que és un valor de portar les parts a que les entenem. Jo no soc la germana controladora, soc la germana organitzadora. I, clar, és el rol que sempre he fet, però puc fer un altre rol. Però aquest punt a mi m'ha agradat especialment d'aquest mediador que m'ha entès i que no era voler manar, sinó preocupar-me. Espera un moment, que és molt important perquè això és... Bueno, sí? Potser això no és tan tècnic, però més de comunicació, no? A mi em transmetia tota aquella sessió, com feia riure, trobava molt caòtic, però que no hi havia una escolta activa ni entre les parts, ni el mediador, ni alguna vegada tu has demanat, però m'està escoltant, senyor mediador, m'escolta, el que dic, i ara això que dius és perquè t'has sentit escoltar. M'ha reconegut, clar. L'escolta va més enllà. I m'ha entès, i m'ha entès. Que oir, no? És saber escoltar, saber percebre, i jo crec que en aquest moment tu t'has sentit bé perquè t'has escoltat. I el que faltava tot el rato allà era una escolta, és que era molt caòtic, aquí no s'escoltava ningú. Sí, nosaltres la proposta que avui hem fet aquí en conjunt també contemplava la realitat de la gent que està informant, dels informadors, que és una feina delicadíssima, és cabdal, i suposo que segons el senyor Ballester ha dit que tot això es treballarà, ho ha dit aquí, doncs que es treballi la informativa, és cert com hem estat parlant, perquè hi ha indicacions que el tema de la informativa és important. Som conscients, però nosaltres també ho vivim, de... el poc temps que tenim, les moltes coses que hem de dir i que les hem de dir bé, i suposo que tot això ens servirà, que era la intenció, amb la realitat que és la que ens menja del temps i en els espais i sobretot a les delegacions que estan fent moltes feines, en el mínim de temps possible puguem donar el màxim i de màxima qualitat. Clar que estaria bé una sessió, els tècnics ho saben, que una sessió d'informació és la primera sessió de mediació i això et pot durar una hora tranquil·lament i hora i mitja, perquè és una part essencial, és la primera sessió d'informació. Reduir aquest espai a menys requereix molta estratègia de posar les coses bé, i això és el que intentarem, que suposo que hem intentat fer, pregunto als companys que han col·laborat amb nosaltres, Sí, jo volia remarcar la dificultat de fer la informació a les dues parts, que això crec que aniria molt millor, el que passa és que ja suposo que a vegades no es pot per falta de temps, però sempre va molt millor perquè quasi que sí que aquí han començat ja a mediar aquestes persones. Sí, home, d'entrada si venen els dos escolten a la vegada i per tant decideixen a la vegada o encara que un pugui agafar temps. A vegades no es pot perquè sabeu que sobretot ve una de les persones, el cim i el som, ve una persona i llavors s'ha de recuperar la trucada amb l'altra. Això també els companys que treballen més sobre això... Però es pot donar el cas com l'exemple que hem fet aquí, que una germana o una parella porta l'altra. Però fent-ho de forma individual també els portes a mediació. Si es pogués fer conjunta, sempre millor, clar. No sé si voleu afegir vosaltres que veieu més. Precisament la dificultat d'atendre'ls per separat és que neix un segon moment on truques a una segona persona i per tant hi ha tot un conjunt de resistències d'aquella persona que una mica es troba
de cop i volta una cosa que no acaba d'entendre. I la primera feina que tens és tranquil·litzar aquella persona. Si et venen tots a l'hora, ja pots... Tens més senzill mostrar que estem parlant d'un tracte simètric i igual per tothom. Val? I una mica aquesta era la qüestió també que volíem marcar en la trucada, la dificultat de trucar la segona part. Estàs trucant algú que el primer que has de fer és que venci la resistència de això és una cosa de l'altre i això ho ha demanat l'altre i tu m'estàs trucant en nom de l'altre. I això existeix i això és molt difícil. Val? I una mica també havíem marcat un conjunt d'això de punts negatius o de defectes que a part dels que pugueu haver vist, ara també podem sistematitzar una mica perquè veieu quines són les dificultats que apareixen en aquesta trucada. Si vols. Per exemple, en Josep ha començat molt bé, però tenia patint de la idea del fet de que ell truca des del seu lloc de feina i potser tens pressa, no? Tens molta feina. Aleshores, ha despenjat el telèfon i el primer que ha fet és identificar-se, molt bé, però amb una gran velocitat quan parlava. Aleshores, clar, això, la persona que està a l'altra banda de la línia, quan despenja el telèfon, de cop i volta li sorprèn la trucada. Algú li està parlant, s'identifica molt seriosament, però amb una velocitat que no capta el que li està dient, la informació. A partir d'aquí, fins i tot la rectificació d'això ha comportat, sí, potser parlar més pausadament, però a la vegada, com a informadors, estan fent servir un llenguatge i una forma d'expressar-nos que administrativitzava i judicialitzava molt el tema. És a dir, allà on estem parlant d'horitzontalitat, gairebé estàvem parlant des d'una posició vertical, jeràrquica, i fins i tot la bona part de la terminologia associava el que se li estava dient a aquella persona a una cosa diferent. Parlàvem de citar, de formalitzar, parlàvem de Departament de Justícia, identificàvem el problema com un problema de sorolls que ells tenen amb vostè, de manera que és una mica, tots són elements per provocar la resistència i una reacció defensiva i de preocupació per part de l'altra persona. Sí, parlàvem pausadament, però estàvem donant a entendre un missatge diferent del que volíem. Tot i que després ho intentàvem reconduir canviant el to i canviant l'enfocament, però una mica al principi tots aquests errors provoquen que la persona, que l'únic que té és una veu i no té res més, s'emporti una impressió de, bueno, escolta'm, t'estic trucant de part de l'altre o des d'un organisme públic perquè hi ha un procediment i saber si l'acceptes o no, arxivem o no arxivem, d'acord? I precisament el que fem és intentar facilitar que aquella persona entengui que té l'oportunitat d'entrar en un espai diferent. A part d'això, amb tota la continuació, sí que hi havia un domini molt fort de l'informador, pertinent sense deixar parlar, sense deixar escoltar a la persona, tot i que és una trucada, una primera trucada de 5 minutets, on bàsicament el teu objectiu és que aquella persona pugui, bueno, sentir-se prou còmoda com per venir a escoltar-te en una sessió informativa. I per tant no és l'objectiu explicar allà què és una mediació. Però tot i això sí que xuclàvem molt el temps i pràcticament no deixàvem parlar a la persona. Més coses de l'entrevista presencial i de la sessió informativa presencial? Ja que no l'heu vista, ja acabo. Perquè em sembla que hem de ser coherents quan informem amb el que si és mediació, és mediació. Si la mediació és voluntària i tota l'explicació ha de denotar això. Vull dir que som imparcials, com deia ell, si tenim els dos. Però hi ha una cosa, no sé si us heu fixat quan li, a la Maria, a la Maria Isabel, li dic, aquí on posa observacions, li estic dient que amb tot aquest trasbals li estic dient que llegeixi motivació, perquè com que és una cosa molt emocional, molt emotiva, observacions que posarà, l'ha visitat el tio del CAP, això també pot ser important, hi ha observacions tècniques que ajuden fins i tot per veure quins elements han participat en el conflicte, però normalment quan és la informació per un només serà la part més humana que li transmetrem a l'altre. L'altre posarà, doncs, custòdia, cura dels grans, no? Doncs possiblement seria
doncs, trobar la millor solució per la nostra mama. Seria així el llenguatge que podien utilitzar. Quan truques a l'altre, a la segona part, li dius, bueno, i què vol? La cura, bueno, si està ben curada, no? Diu, per trobar la millor solució per la seva mama. Doncs, aquí, en la part d'observacions. Podeu, va bé, eh? Quan és una cosa molt propera, doncs, posar-ho en el llenguatge, li estem dient que el llenguatge de la mediació és el llenguatge de les parts, doncs dins del que és tot una part administrativa correctament feta i tota ben detallada, deixem-li espai perquè puguin expressar-se com ells s'entenen, no? Això és, bueno, són cosetes que podem, a vegades sí, a vegades no. A veure, jo volia dir una cosa, jo a la sessió informativa, que no ha sortit aquí, el que a mi m'ha faltat era el temps de que les parts poguessin parlar, perquè realment tota la sessió nosaltres hem estat intentant parlar però no hem pogut explicar quin era el punt de vista de cadascuna de nosaltres. Com que no s'ha recollit en un moment, tota l'estona hem estat interrompint. Si jo crec que si això es recull es dona un espai de que cadascuna pugui parlar, després ja tot va molt més, tu pots estructurar una miqueta més. Jo crec que això ha faltat a la sessió. Que certament és el que dèiem, quan dèiem l'estructura, inici, el cos central i el final, doncs començàvem per una vegada l'informador té una mínima informació, doncs fa express el fet de dir estem aquí, passa això, i això no s'ha fet, no s'ha pogut fer, no. Després, clar, és que tots els errors ja els heu assenyalat. El resumir al final, que pot semblar un repetir el que ja s'ha dit, és molt important i s'ha de fer com un hàbit, perquè t'assegures realment que tots els punts són importants. Vull dir que ho feu? Pregunta? Sí. Que era l'informador en un moment donat, que on que té tanta pressa i no pot acabar, no, d'aquesta. Diu, bueno, et dono el meu telèfon i en tot cas ja l'informo el telèfon del que li tinc que estar informant ara, no? Això de deixar, et dono el meu telèfon i si tens algun dubte ja et trucaràs. És en el moment en què es fa aquesta informació, o es fa per telèfon o es fa presencial, però dir... qualsevol cosa, qualsevol dubte ja em trucaràs, no, això sí que he trobat que no era apropiat. Sí, és això que no m'ha lligat, no ha deixat temps, no? Dintre d'una setmana, diguem alguna cosa, és a dir, que això és important. I l'acomiadament, no? El que apuntava, que dèiem quan marxes, no? Pues d'alguna manera pues agrair que bé que les dues germanes esteu preocupades per la mare, això la mare estaria molt contenta de veure que intenteu arribar a un acord per veure com cuidar-les. Aquest acomiadament, penso que això lliga les persones i després, si algú ha dit que no, doncs marcar-li un temps. No? Sí. Això, bueno, també era un tema intencionat, no, és molt estructurat, de fet, no? Com la mediació, la informativa és molt estructurada, però a vegades, és veritat, se'ns obliden coses, no? I cal tornar a fer un repàs, no? D'aquesta fase d'acollida, de nucli i d'acomiadament, no? Algú com, si vostè no signa ara, no vol signar la sol·licitud, és perquè ha de tenir dubtes, és que és el que no acaba de veure, perquè no veu clar, i una pregunta tan, o sigui, algú tan senzill, en aquest moment, doncs pot propiciar que la persona digui, almenys que tu sàpigues què falla, què està fallant, què és el que no has dit, o què és el que has dit i s'ha entès malament, no? Com a... Però bueno, el cas era mostrar doncs tot una sessió que, doncs, com alguns heu dit, l'antiexemple. M'estava posant recte, m'estava recordant del que ens ha dit la Yolanda. Dic, a part per l'esquena es pot anar bé això, de pensar que tenim un fil aquí, no? I guanyar aquesta postura per després que no es carregui l'esquena. Molt bé. Voleu comentar alguna cosa més? Hi ha algun error que heu anotat i que no hem comentat? No? Sí, ho hem dit, llavors han portat més bolis i llavors han dit no, és que fa temps i han dit, llavors diu tira'ls i llavors, doncs, bueno, com jo estic amb...
amb, no, jo us he dit, no, home, dic, jo crec que si els posem així, que fent la vertical una temporadeta, doncs igual sí que van, no? Que la tinta no crec que s'hagi secat, per tant, no els tireu, no? Convido a que els deixem una temporadeta, a veure si van, no? No? Sí, perquè no sembla un mal boli. És maco, el que està bé. Sí, està bé el tot. Eh? Molt bé, doncs Rosa i o Pilar, si voleu, si vols, tanquem, sí? Bueno, ho deixem aquí. Llavors, moltíssimes gràcies, és això, és un repte en poc temps, doncs tanta informació, perquè la Marta doncs ha fet tota la part tècnica i després doncs bueno, no, tampoc l'espai o el dona com per practicar la comunicació, sinó que era més un, doncs, un recordatori i poder visualitzar doncs en quines situacions ens podem trobar a vegades si doncs això perdem de vista la quatre coses senzilles com seria una estructura i prestar atenció doncs, als aspectes propis de, com a professional i com a comunicador. Rosa, no sé si... No, només per tancar, agrair-vos una altra vegada que hagueu vingut i que hagueu aguantat fins a l'últim moment. I només quatre pinzellades d'optimisme, perquè després de les xifres que hem donat, doncs, bueno, podríem haver quedat amb una sensació una mica de frustració respecte al resultat en relació a l'esforç. Hi ha molta gent, ho llegeixo tant i sento en els foros que vaig, que estan molt d'acord en que el moment és molt propici a la mediació. Es junten una sèrie de factors que ens poden fer pensar que potser estem en un moment que si toquem les tecles adequades i les toquem tots a la vegada, doncs potser fent sonar una sinfonia o almenys sonem de manera més harmònica i donem un salt quantitatiu i qualitatiu. I alguns d'aquests factors doncs, poden ser el fet de que les institucions internacionals estiguin tan decididament a favor de la mediació, el fet de que molts deures s'han fet des de Catalunya i des dels altres estats del nostre entorn, s'han fet molts deures, tenim algunes estructures, tenim professionals, cada cop hi ha més professionals que tenen i d'altres àmbits que tenen interès per aquests mitjans de resolució de conflictes, perquè el factor cultural jo crec que comença a notar-se algun canvi. Jo crec que els ciutadans estan una mica cansats de que altres els resolguin els problemes amb un llenguatge que no entenen i d'una manera que no poden comprendre i a més amb un temps que no és el que les seves vides necessiten. No només en el sector jurídic, sinó altres tipus de problemes. Els ciutadans s'estan empoderant ells, estan demanant prendre les decisions. L'altre dia vaig veure una sentència respecte d'una que em va alegrar molt, perquè indica una mica aquest canvi cultural, aquest canvi en el ciutadà, no? Sobre un consentiment informat en una operació quirúrgica. Era una persona doncs, que havia tingut unes efectes secundaris d'una intervenció i no estava d'acord en com se li havia fet el consentiment informat. Pensava que potser si haguessin dedicat més temps li haguessin explicat bé, potser hagués decidit no fer-ho. I senzillament volia que li haguessin donat la informació necessària per assumir ell aquella decisió que afectava tant a la seva pròpia vida i al seu propi cos. Pues aquesta actitud jo crec que cada cop es dona més i això afavoreix a la mediació. També hi ha altres factors, crec que la posició d'altres professions, sobretot de les professions jurídiques, ha estat molt ambigua durant aquests anys. Jo crec que això s'està clarificant, la figura de l'assessor legal dins de la mediació cada cop està més definida i això tranquil·litza una mica a les professions jurídiques. Ens ajuda també el col·lapse de les oficines judicials, també ajuda, hi haurà més derivacions, els jutges s'estan convertint en aliats de la mediació, consideren que els hi arriben moltes coses que podrien no arribar i a més consideren que ells no poden donar i se senten frustrats i impotents perquè no poden donar la resposta adequada en el temps adequat. Bueno, pues era això, aquestes pinzellades per animar-nos tots a seguir en aquesta empresa tan bonica. Adéu.